Un nen perdut pel mar que es deia Min va trobar uns nens que es deien Namaka i Alexis, que li van ajudar. Com? Estàs bé? Sí. T'has fet mal? No, moltes gràcies per preocupar-vos per mi. Em podeu donar una casa, sisplau? Sí. La Namaka i l'Alexis li van donar una casa per a mi. On t'has perdut? Em vaig caure d'una barca de fusta i no sabia on anar. Es van fer amics i van sopar junts, espaguetis amb tomàquet, i li van preguntar coses a la seva família. A on vius? A Cadaqués. I van fer un barc i el van portar al mar on el van trobar i li van ajudar a buscar la seva família. Moltes gràcies per deixar-me estar amb vosaltres. De res. De res, adéu. Adéu. Papa, mama.